És la imatge d'avui al Congrés dels Diputats. El rei ha presidit l'obertura solemne de les Corts, on s'ha vist per primera vegada la coalició de PSOE i Unides Podem a la bancada blava. Pablo Iglesias ha ocupat el seu escó blau com a vicepresident de l'executiu de Pedro Sánchez. No hi eren els diputats nacionalistes. S'han absentat per protestar contra la monarquia. Del nuevo presidente del gobierno... Comença una nova legislatura i aquesta vegada amb un govern de coalició i és notícia perquè això no passava des de la Segona República. Ha arrencat amb un acte solemne al Congrés dels Diputats. La presidenta Meritxell Batet i Felip VI han fet una crida al consens i a la pluralitat. Amb el discurs del rei al Congrés dels Diputats... España debe ser de todos y para todos. Avui ha arrencat la 14a legislatura. Tengo el gran honor y el privilegio de declarar abierta la 14a legislatura. Muchas gracias, moltes gràcies, escaricasco, moltes gràcies. Felip VI s'ha dirigit a un hemicicle on no hi eren els 39 diputats de les forces sobiranistes d'Esquerra, Junts per Catalunya, la CUP, EH Bildu i el BNG. Abans del ple han fet públic un manifest en què han criticat el paper del rei en el procés independentista. La monarquia espanyola i el seu màxim exponent, el rei d'Espanya, no ens representa. La societat catalana, basca i galega rebutgen majoritàriament la figura d'una institució anacrònica, hereva del franquisme. Una democràcia real només serà possible des de la ruptura amb l'herència, les bases i els valors que representa el rei i la seva figura. El manifest ha generat crítiques, sobretot per part dels grups de l'oposició. El líder dels populars ha reclamat a Sánchez que censuri els comentaris al rei fets pels sobiranistes, que han qualificat d'insults. Los socios de este gobierno han hecho insultándole, no ya por ser el rey, sino por ser nuestro rey. Y yo no puedo más que censurarlas en nombre de mi grupo parlamentario. Y creo que sería bueno también que el presidente del gobierno lo hiciera. D'altra banda, la presidenta del Congrés, Meritxell Batet, ha apel·lat a tots els grups parlamentaris perquè estiguin a l'altura del moment. Diàleg, unitat i consens és el que també ha destacat a l'inici de la 14a legislatura.